La nostra ràdio pugen des de P3 fins a 6è. Fem ràdio al taller de ràdio i televisió. A la ràdio fem projectes i activitats. Lo que m'agrada més de la ràdio és gravar i lo que aprenc és estar en grup i treballar en grup. Lo que gravem són les coses que ens interessen i les coses sobre l'escola. A la ràdio de l'escola hem après moltes coses. A redactar, a escriure bé i a com utilitzar la ràdio. El que més m'agrada fer a la ràdio és parlar i que la gent m'escolti. A mi el que més m'agrada és quan gravem. A mi el que més m'agrada és posar-me els cascos. A mi és quan assagem. Al nostre taller fem servir ordinadors, micròfons, auriculars i també un programa d'edició especial. I l'escaleta per fer el guió. Què és el que sents quan fas ràdio? Jo sento una mica de tot. Jo sento com si estigués a la meva casa. Jo sento seguretat. Jo sento molta vergonya. Jo sento neguit. Jo sento felicitat. Jo no em conec la meva veu i si ho escolto des d'aquí. M'agrada la ràdio. Una xarxa de ràdios escolars? Doncs clar, no has escoltat la notícia. Que no t'has assabentat? És que estaven entrevistant el gat de la Dire. No puc estar en tot. Ai, quin consell de redacció. Com es nota que és niño? Avui presentem el nom del que som i podem arribar a ser. Som